El gener de l'any vinent començaran les obres del parc urbà que inclourà una pista d'atletisme al terreny de la Campa, un espai verd situat entre l'avinguda de Martí Codolà i el carrer de la Granja Vella. L'Ajuntament ja ha presentat el projecte, que està inclòs dins el pla de barris de Sant Genís la Teixonera. Inclourà una pista d'atletisme de sauló de 300 metres, adaptable a 200, una pista de voleibol, tres zones de fitness i un circuit de jocs multiedat. També hi haurà zones d'estada, una font i un espai central per a esdeveniments del barri i està previst replantar tot l'arbrat. El pressupost del projecte és de 480.000 euros i es preveu que el parc estigui enllestit l'estiu del 2019. Els col·legis que tenim aquí, com a la gent gran, com els atletes que vulguin venir aquí, serà un lloc ideal per fer l'esport de salut.